al poliesportiu. Bona nit des de l'estudi de Ràdio Granollers. Avui us donem la benvinguda a una nova edició del Poliesportiu. Avui estem a dijous i parlarem d'atletisme i també de la nit de l'esport de Granollers. Comencem. I anem amb el sumari d'aquest dijous perquè abans de començar amb l'atletisme hem de repassar l'actualitat del CAC 7 Balonmano Granollers. Tot just tindrem a Murat Monim també, campió de Catalunya de mitja marató, i més tard connectarem amb Miqui Güell, periodista de BOTV, que estarà present aquesta nit de l'esport de Granollers. Som-hi! Recorda seguir el Poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El Poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. I avui donem una d'aquelles informacions que no ens agrada explicar, com és la baixa de la Martina Capdevila, la jugadora del CAC 7 Balonmano Granollers, que deixarà el club a finals d'aquesta temporada. La granollerina posarà rumb a la Lliga francesa, més concretament al Club Handbol Mérignac. Capdevila deixa el Balonmano Granollers després de passar per totes les categories inferiors. A més de 16 temporades a les seves esquenes, Capdevila posa rumb lluny de Granollers per continuar amb la seva trajectòria esportiva. Nosaltres, que ara anem a escoltar les paraules primer de Martina Capdevila i tot seguit de Robert Cuesta, l'entrenador del CAC 7 Balonmano Granollers. Sí, ha sigut un pas complicat de fer, que em venia molt de gust, però per altra banda doncs, era conscient que estava deixant enrere el club de la meva vida. No? Està sent uns dies de moltes emocions positives, però també de molta nostàlgia, de deixar tot el club, deixar les meves companyes, l'afició, i al final on porto quasi des dels 23 anys, perquè quan vaig néixer ja els meus pares ja m'hi van posar, o sigui que amb molta tristesa, però també contenta de tot el que he aconseguit. Durant tot el dia he rebut milers de missatges, tant públicament a les publicacions del club com per privat, i la veritat és que cada vegada m'emocionava una mica més. No? Quan veus que hi ha tanta gent darrere d'això que potser no n'ets conscient, és com que t'emociona i alhora t'omple d'orgull doncs, veure que estan al teu costat i que malgrat marxis seguiran estant allà. Sí, el pas de marxar a una altra lliga al final és perquè jo tenia molt clar que aquí a Espanya el club era el Granollers, és a dir, no marxaria a cap altre lloc, i ho faig més per un repte personal, no? de marxar a la zona de confort, marxar de casa, i serà un pas important per mi. Hauré d'evolucionar tant físicament com mentalment, i això és el que alhora m'il·lusiona. Però, a poc a poc encara ens queda molt aquí i a gaudir del que queda. Home, és una sensació d'enyorança i d'alegria, no? D'enyorança perquè és una jugadora que la conec des de la base. Tots els meus anys d'entrenador aquí a Granollers ha format part ella de l'equip. Ha arribat a ser la capitana de l'equip, això vol dir que hem compartit molts moments i molt bons, també de no tan bons, no? Però molt content per ella, no? Perquè si ella ha triat aquesta decisió és perquè creu que això és el millor per ella en aquest moment. Nosaltres, jo personalment, només tinc paraules d'agraïment per tot el que m'ha ajudat tots aquests anys i molt feliç de veure-la créixer, sens dubte. Doncs vinga, tornem ara sí al poliesportiu i ara ens centrarem en el que dèiem a l'actualitat de l'atletisme, perquè el passat cap de setmana l'atleta ballesà Murat Monim va acabar en primera posició a la mitja de Montornès. També un resultat que l'ha convertit en campió de Catalunya de mitja marató. Per parlar dels resultats i també de la cursa ens acompanya a l'estudi el protagonista de tot plegat, Murat Monim. Bona nit. Hola, bona nit, Arnau. Un plaer estar amb tu un altre cop. Doncs sí, més plaers per nosaltres, perquè al final tenir un tot campió de Catalunya de mitja marató no s'hi té cada dia aquí a l'estudi. Com valores aquesta primera plaça a una mitja, que Mou també és una mica especial, ja en parlaré d'aquí una mica, però com valores la primera plaça? Doncs molt content, la veritat, perquè ja és la segona vegada consecutiva que quedo campió de Catalunya a mitja marató. I llavors, és el que es diu, no? De que guanyar no és tan difícil, però mantenir-te allà dalt és el més difícil. Llavors, molt content i orgullós també, sobretot que sigui aquí a Montornès. Hora 6 ha estat el resultat, si no m'equivoco. Crec que a la mitja de Montornès havies fet una mica menys, no? En alguna altra ocasió potser no. La veritat és que és la primera vegada que corro la mitja marató de Montornès. Llavors sí que vaig fer, perquè quan formava part de l'equip sí que vaig fer la cursa de 6 quilòmetres,
però la mitja marató mai l'havia feta. Doncs hora 6, al final, és una marca molt i molt bona, no? Sí, és una carrera... Quan és campionat són carreres que es corre molt per la posició i no tant pel temps. Llavors, i també crec que quasi vam tocar els 20 graus, vam sortir a les 10:30 al matí, llavors precisament no és un circuit pla, hi ha molts tobogans anant i tornant de la roca, i llavors, bueno, córrer en hora 6:31, que vaig córrer, la veritat és que és molt bona carrera. Campió de Catalunya de mitja marató per segona vegada. Era un d'aquests objectius d'aquesta temporada per tu, Mou? Sí, la veritat és que el meu objectiu principal era diguéssim, la mitja marató Barcelona, córrer ràpid, i això era una de les primeres coses, i la segona era doncs, ser més competitiu amb carreres que no fossin tan ràpides. A vegades sembla, no ho sembla, no? Però m'ha costat més fer hora 6:30 que fer hora 4:11, com vaig fer a Barcelona, perquè al final quan tu vas a córrer a tope t'enganxes amb un grup i quasi tanques els ulls i vas a tope allà. Llavors, carreres com la de Montornès, que no vas tan ràpid, saber quan apretar, quan no, aquest tipus de decisions, doncs, te les dona l'experiència amb les carreres com aquesta. Llavors, bueno, saber gestionar l'esforç i saber quan apretar, llavors, eren coses que també volíem millorar aquesta temporada, i la veritat és que estic molt content amb el resultat. Aquesta, ho dèiem abans, era una prova especial, perquè per aquells que no ho sàpiguen, no? Vas viure una època a Montornès i, per tant, podries dir, entre cometes, no? Que series fill adoptiu també d'aquesta ciutat. Era molt especial el fet de disputar per primera vegada aquesta mitja? Sí, la veritat és que bueno, jo vaig formar part de les categories menors del Montornès, vaig veure amb ells una fita històrica, vam anar inclús a un campionat d'Europa junts. Llavors, bueno, per mi era com tornar a lo que va ser casa meva, i bueno, això també em va donar un extra de motivació per córrer, donar aquest puntet més. Però sí, la veritat és que el tracte sempre m'han tractat superbé, córrer per allà m'ha fet recordar moments de quan vaig estar allà, quan era més jove, i bueno, aquests tipus de passos quan ets jove, que em vaig passar pel Canovelles, pel Montornès, aquesta gent que forma part d'aquest camí, al final són els que fan que és la persona qui ets a dia d'avui. Llavors, per mi són molt importants i els hi tinc una gran estima. Parlaves abans, temperatura, meteorologia en general. El cap de setmana passat va ser un esclat, no?, de sol després de tot el mes de pluges que hem tingut. No va ser potser la meteorologia òptima, no?, per córrer, potser. Sí, sobretot també perquè va fer calor, però també jo penso a mi el que més m'afecta és les adaptacions, no? Llavors, a mi m'afecta més ara, que és quan comença a fer aquest canvi, més que quan ja fa calor, perquè ja estàs acostumat a córrer amb aquesta calor. Llavors ens va venir com a tots de cop aquest canvi de temperatura, i bueno, es va notar molt. Jo penso que jo vaig tenir la carta, o vaig poder córrer un pèl més, perquè nosaltres a la comunitat musulmana fa poc que vam sortir del Ramadan. Llavors vaig tenir tot el mes entrenant amb un pèl més de deshidratació, aquest punt mental d'aguantar això, doncs jo penso que encara el porto, i va fer que m'afecti molt menys la calor, diguéssim. Va coincidir, no?, doncs, la mitja de Barcelona en ple... Va ser just una setmana abans. Sí que vaig córrer la mitja marató a Zamora en Ramadan, que la vaig guanyar. Que la vas guanyar? Sí. És que, clar, vull dir, compte amb el tema aquest. Clar, Mou, imagino que ha de ser molt complicat, això. Com ho gestiones? Perquè és que no pots menjar ni no veure pots... res. Sí, la sort que vaig tenir és que allà no fa tanta calor, no feia tanta calor que vam córrer, i bueno, ja portava 2 setmanes de Ramadan, llavors, de fer, diguéssim, aquest dejú durant el mes de Ramadan, llavors ja portava una certa aclimatació, no? A no menjar ni beure, però bueno, vulguis o no, és un challenge, però bueno, sempre penso que si tu el que fas creus que és el que has de fer i estàs convençut en allò és el que has de fer, et dona confiança, i inclús això que per una altra persona és impossible o és un hàndicap, quan tu hi creus veritablement en allò que estàs fent i tens fe en ell,
O sigui, en cap moment jo vaig pensar que jugo amb desavantatge. Llavors, és important, no, això, no? En qualsevol cosa que estiguis fent, llavors sigui per religiosa o sigui per encreure amb el teu entrenador, amb el teu pla d'entrenament, amb qualsevol cosa, si és una cosa que en tu hi creus al 100%, ha de sortir bé. Imagino que també al llarg dels anys has anat aprenent, no?, a com gestionar aquest dejú, sobretot combinant-ho amb la teva pràctica esportiva, com és l'atletisme. Perquè, clar, si parlem d'altres esports, no?, que requereixen potser de menys gasto calòric o menys temps de resistència aeròbica constant, suposo que és un altre món, però en el teu és especialment, entre cometes, crític. Clar, és que nosaltres és purament físic, el nostre esport. Clar. Llavors, bueno, sobretot és el fet de saber gestionar-te no només el dia, sinó totes les 4 setmanes que tens allà, perquè tu pots fer un dia d'aguantar molt, però fotre't una pallissa entrenant, llavors el baixón no et ve el dia següent, però a la que portes 3-4 dies així, a la següent setmana fas un baixón molt gran. Llavors, saber gestionar bé els esforços durant les setmanes, inclús les quantitats de menjar, què menjar i totes aquestes coses, són coses que aprens durant els anys i bueno, jo m'ho he notat. La veritat és que cada any noto que durant el Ramadan i sobretot a la sortida em noto bé, la veritat. Aquest any no has corregut la mitja de Granollers perquè volies arribar en un punt molt òptim a la mitja de Barcelona. Sabem que vas estar col·laborant amb aquesta casa, amb BOTB també. Vas trobar a faltar una mica el fet de córrer per els carrers de Granollers, les Franqueses i la Garriga? Sí, no, la veritat és que bueno, vaig passar superbé. Vaig comentar-la amb el Miqui, m'ho vaig passar molt bé, però sí que és veritat que, bueno, una vegada tu et fas la planificació i tens la sang freda de dir, bueno, correré aquí perquè aquí si vaig a Granollers no ho recuperaré bé i llavors tinc altres campionats que també vull córrer, però clar, quan arribes al dia de la cursa i a sobre estàs allà, doncs sí que és veritat que tens moltes ganes de córrer, sobretot els dies previs que tothom et pregunta si la fas i tal. Llavors, bueno, són sentiments que dius que tenia que haver sortit, però bueno, vists els resultats que he tingut post Granollers, doncs penso que la planificació que hem fet ha sigut molt bona, però bueno, vulguis o no, sempre vols córrer a casa. Parlant de planificació, una de les notícies que va sortir fa poques setmanes és el canvi de data de la mitja marató de Granollers de l'any vinent, que serà el 18 de gener. Mou, tu què et sembla? Aquest canvi et va millor en general en el planning? Sí, la veritat és que millor, perquè sempre han tingut aquest hàndicap de que ens solapem sempre a la mitja Barcelona. Llavors, molta gent ho fa a Barcelona. Normalment Barcelona és una mica més ràpida que la de Granollers. Llavors, molta gent es decanta per anar a Barcelona. Llavors, jo crec que és un canvi molt intel·ligent el fet de deixar més de 2-3 setmanes que la gent pugui recuperar-se bé d'una de l'altra i per poder córrer l'altra. Llavors, jo penso que això serà un bon canvi i penso que la participació creixerà molt. Tornem ara sí a la mitja de Montornès, on evidentment has quedat campió de Catalunya de mitja marató. És un resultat que, si no m'equivoco, i si m'equivoco m'ho rectifiques, et dona accés al campionat d'Espanya de mitja marató. Mou, m'estic equivocant? És possible? Sí, la cosa és que al campionat d'Espanya pots entrar per marques mínimes. No cal que participis al campionat de Catalunya, sinó que si tu tens un temps, diguéssim, que per sota del que demanen al campionat, doncs pots anar. Llavors, bueno, és una de les meves objectius, diguéssim, de la part més estival, que és el Campionat d'Espanya, que el faran a Pollença, a Mallorca. Llavors, bueno, és d'aquí un mes, just, i bueno, amb ganes de que arribi el dia i poder córrer com a Montornès. Clar, al final també serà una competició on el protagonista també serà la meteorologia, perquè és a les Illes Balears, és a Mallorca, i allà ja no només se suma la temperatura presumiblement alta, a no ser que hi hagi algun tipus de borrasca o que sigui que ho eviti, però després també la humitat d'estar molt a prop del mar. Tu això, Mou, com ho portes? Sí, la veritat és que ells tenen... Hi ha un tercer hàndicap, diguéssim, que és el vent. També. Llavors la cosa és doncs, saber, amb carreres que són ja a partir d'aquí a Espanya, diguéssim, a partir de l'abril, més cap allà de l'abril, és saber gestionar-te tu mateix, a dir,
sé que sóc capaç de córrer amb aquestes condicions, amb aquest temps, i anar tu al teu ritme i anar fent en comptes de sortir, per exemple, amb el grup de davant i intentar doncs, estar allà. Si no, moltes vegades és millor tenir sang freda, saber quin és el teu ritme o el ritme cardíac, o depèn de cadascú com ho vegi, i posar el teu ritme i tenir la sang freda de dir, bueno, segurament hi ha molta gent que surti més a davant, doncs tu tenir la sang freda, conèixer el circuit, quines són les zones amb desnivell i tal, i bueno, anar caçant gent a partir de la segona meitat de la carrera, que és realment quan està la part més clau, diguéssim, de la mitja marató. Hem parlat també de la mitja de Zamora, que vas guanyar, una competició on hi vas anar com a convidat, Mou, i vaja, vas arrasar, no?, a la cursa. Sí, la veritat és que bueno, això va ser gràcies al Sebastián Viñas, que té aquí, diguéssim, a Granollers una peixateria al Mercat Sant Carles. Ah, mira. I doncs, bueno, el seu fill fa marxa atlètica i tenim com un vincle, gent que fem atletisme i tal. Llavors, ell és d'allà i tenien moltes ganes de convidar atletes d'èlit, i em van convidar a mi i a l'Artur Bossi, que és d'aquí de la Garriga. I bueno, vam anar allà i ens van tractar superbé, va ser una carrera molt maca de córrer, la veritat, i bueno, em vaig trobar també molt bé. I bueno, era el que et comentava abans, no?, de que un dels meus objectius era saber llegir les carreres i poder córrer-les bé, encara que no sigui a marca personal, i em va sortir una carrera rodona, la veritat. Vam portar també un atleta canià que vaig quedar amb ell fins a l'últim quilòmetre, i bueno, vaig guanyar-la també, així que sí, supercontent. Què és el que falta a vegades per guanyar aquests atletes de super-mega-èlit, no?, que a vegades venen aquí a rebentar cronos? Què acaba de faltar, Mou? Doncs, en el meu cas, és el fet de no dedicar-me amb cos i ànima a l'atletisme, no? Bueno, aquí tenim una feina, al final l'atletisme ens agrada, ens ho passem molt bé, però al final tenim uns lloguers a pagar, unes factures a pagar, i bueno, són coses que amb l'atletisme no podem fer. Tenim la sort de que amb les condicions de la feina que tenim i la vida que tenim, doncs podem, i la família, no?, que jo li dec tota la meva família, o sigui, gràcies a ells puc córrer i puc fer les meves sessions a la setmana, si no em seria impossible. Llavors, a vegades ets tu, no?, que surt a la foto i qui s'importa tot, però gràcies a totes aquestes condicions de gent que no surt ni a la tele i està recolzant sempre, inclús organitzadors, clubs, família, doncs gràcies a tots aquests nosaltres estem quasi bordejant els atletes d'èlit, però si no fos per aquestes coses no podríem estar on estem ara, però bueno, si volem batre, jo penso que no són imbatibles, són gent que són com nosaltres, però bueno, per poder estar amb ells i poder jugar les nostres cartes, diríem que dedicar-nos amb cos i ànima, que a vegades en el meu cas no es pot fer. I per tancar, hem parlat que un dels objectius que tens entre cella i cella és aquest campionat d'Espanya a Pollença, que em sembla que és el 17-18 de maig. En quin moment més o menys de la temporada diries que et trobes? Amb aquest campionat en ment seria ja després el moment més de calma? Sí, llavors, diguéssim, al final vaig fer un punt de forma al febrer per córrer mitja Barcelona, llavors vaig baixar una mica per fer una mica de descans, i ara estic en aquest punt de fer un punt de... Sí que faig càrrega i descàrrega una mica, per exemple, abans de Zamora vam fer una mica de descàrrega per córrer allà, i després, abans de Mantones també vam fer una petita descàrrega, però bueno, tot va cap a dalt fins a la setmana anterior d'aquesta mitja marató de Pollença, que tornarem a fer una altra descàrrega gran, molt semblant a la mitja Barcelona, per córrer aquesta carrera, diguéssim, a tope. Però bueno, ara estem en el moment aquest d'anar construint a l'estat de forma per córrer allà a tope. Doncs esperem que allà a Pollença puguis córrer el teu 100% i qui sap si somiem un campionat d'Espanya de mitja marató, no? Ojalà, si puc, ho faré. Doncs l'atleta ballesà Murat Morim, que es va proclamar campió de Catalunya de mitja marató. Murat, com sempre, moltíssimes gràcies per parlar avui amb nosaltres. Un plaer. Nosaltres que fem ara una petita pausa per la publicitat i en breus tornem amb més poliesportiu. Fins ara. T'agrada el ping-pong? Ja estan obertes les inscripcions al Club Tenis Taula Granollers, al Palau Olímpic d'Esports.
modalitat d'aficionats i federats, obert a totes les edats i nivells. Hi trobaràs classes amb entrenador, grups infantils d'iniciació, entrenaments lliures, tornejos i molt més. Vine i prova de forma gratuïta uns dies sense cap compromís. Anima't, t'esperem! El Club Esgrima Granollers us convida a provar l'esport de manera gratuïta, des de nens a partir de 6 anys fins a adults. Vine a conèixer un esport amb molts beneficis tant a nivell físic com mental. L'esgrima és un esport únic pels seus valors, la seva elegància tècnica, harmonia i estratègia. Educatiu, molt divertit i dinàmic. Ens trobareu al Palau d'Esports de Granollers totes les tardes a partir de les 5. També els dimecres pel matí de 9 a 2:15. Vine en qualsevol moment de la temporada a provar i inscriure't. Practica l'esgrima, et sorprendrà. Per a més detalls, visita la nostra web www.esgrimagranollers.com. Us esperem! T'agrada l'esport i vols descobrir una disciplina única i emocionant? Et presentem l'hoquei en cadira de rodes elèctrica, un esport dinàmic, ple d'energia, ple d'estratègia i adrenalina, pensat per a persones amb discapacitat física que volen competir i viure l'esport en equip. A Dracs Club d'Esport Adaptat som molt més que un equip, som una família que lluita per la inclusió a través de l'esport. Entrenem cada dissabte al matí al pavelló al Tub de Granollers. Si vols veure un entrenament en directe, conèixer aquest esport o fins i tot provar-lo, t'animem a venir. L'hoquei en cadira de rodes elèctrica és per a tothom. Ja siguis jugador, aficionat o simplement tinguis curiositat per descobrir-lo. Contacta'ns a través de les nostres xarxes socials i informa-te'n sense compromís. T'esperem per compartir junts la passió per l'esport. Vinga, va, tornem ara sí al poliesportiu i ara parlem de la festa de l'esport, o la nit de l'esport, un esdeveniment que se celebra avui dijous aquí a Granollers, i connectem ara amb via telefònica amb l'editor d'esports de BOTV, Miqui Güell, que el tenim al Teatre Auditori de Granollers. Miqui, bona nit. Hola, Arnau, bona nit a tothom. Doncs, Miqui, és una festa de l'esport / nit de l'esport diferent perquè, bàsicament, és l'estrena, no?, del Teatre Auditori de Granollers com a espai per allotjar una gala d'aquestes magnituds. S'ha fet un gran salt, no?, endavant en aquesta gala? Sí, la veritat és que ja es nota una miqueta aquest ambient d'estrena, de cosa nova, d'una nova aventura, d'un nou model de festa de nit de l'esport de Granollers. Ens hem desplaçat una miqueta perquè abans es feia a la sala Tarafa, que està aquí al costat, d'on ens trobem ara, i l'han passat a fer al Teatre Auditori de Granollers perquè la intenció de l'Ajuntament i en concret del Servei d'Esports és donar-li més entitat en aquesta nit de l'esport, donar-li més importància i aprofitar per fer-la créixer una miqueta tant el que diem, en la capacitat per acollir a esportistes i a gent, com també en el número de guardons que es repartiran, perquè s'ha augmentat el número de guardons i hi haurà alguna sorpreseta que l'altra. Que de moment no podem avançar massa, Arnau, perquè, clar, està tot embargat, tota la informació embargada. Clar, no podem, evidentment, dir ni guanyadors ni quines coses poden passar, però sí que, bé, tindrem equips, no?, que potser pugen a recollir algunes coses i de més que al final també li donen, el que deies tu, no?, més valor i que més gent, no?, sigui partícip d'aquesta nit de l'esport. Sí, una miqueta la filosofia és aquesta, obrir aquesta nit de l'esport a més gent, que més gent se la senti seva, que més gent hi participi, i tu deies, aquí al Teatre Auditori hi vindran molts equips que en algun moment donat pujaran a rebre algun guardó, ja sigui per la celebració d'un aniversari en concret de la seva entitat, o ja sigui pels èxits esportius aconseguits durant aquest any que hem deixat enrere, durant aquest 2024, que al final és el que es premia una miqueta, els millors esportistes del 2024. Sí, i al final també jo crec que el canvi d'ubicació és interessant perquè, si no recordo malament, fa
potser 10 anys es feia, o més, potser 15, es feia el parquet, la nit de l'esport, després es va passar... Digues. No, dic que si t'haig de ser sincer, les he vist de tots colors, de nits de l'esport de Granollers. Recordo, fa molts, estic parlant de la prehistòria gairebé, però recordo que s'havia arribat a fer a l'Hotel Granollers, allà a Palou. Es feia un sopar i tal, t'estic parlant, evidentment, repeteixo, de fa molts anys, però com tu dius, també aquesta nit de l'esport també es va fer al pavelló del parquet. Finalment es va trobar l'espai de la sala Tarafa, que jo crec que era un espai molt bonic, molt funcional i que va servir molt bé als interessos d'aquesta nit de l'esport. Fins ara, diguéssim, la vetllada era una cerimònia on s'anava per feina, per entendre'ns, per parlar així de forma planera, s'anava una miqueta per feina. Ara, amb aquest nou canvi de format, s'allargarà una miqueta més, no massa més, m'han dit que està previst que duri al voltant d'unes 2 hores, però el que dèiem, el que s'intentarà és que quanta més gent se la senti seva i pugui participar, doncs millor. El fet, al final, el que busca l'àrea tècnica d'esports, que ho hem dit una miqueta abans, és que els esportistes de la ciutat, siguin professionals o no, tinguin més focus o no, puguin assaborir el que és que tothom estigui, evidentment, reconeixent-los aquells èxits que han anat recollint durant la temporada passada. Clar, és que el que passa amb aquesta mena de cerimònies o amb aquesta mena de nits de l'esport, que al final el qui realment hi participa és el que ha quedat finalista i el que rep el premi, no? Aquest és el que s'emporta tot el protagonisme i crec que està molt bé i crec que en certa mesura també ha de ser així per donar-li importància als guanyadors. Però del que es tracta aquí és de fer una festa de l'esport granollerí i que tota aquesta gent que durant tot l'any estan posant-hi hores, perquè recordem que l'esport a Granollers, excepte alguna excepció, la majoria és esport amateur, és a dir, són persones normals de carrer que tenen la seva feina i que després dediquen un munt d'hores al seu esport, a la seva passió, que és l'esport, i per tant el que es busca és una miqueta això, no? Que aquesta gent que normalment no tindria un premi perquè no pots lluitar amb els grans esportistes que tenim aquí a la nostra ciutat, doncs també senti que es valora la seva feina i que se'ls té en compte, no? Per això s'han creat alguna categoria per això, per posar en relleu la feina que es fa des d'aquest esport més amateur que hi ha aquí a la ciutat. I que també tenim esport professional, vull dir, balonmano Granollers, Club Natació Granollers, etcètera. Però el que sí que és cert, i tu saps millor que ningú, que hi ha molt esport amateur. I se'ls ha de valorar d'alguna manera. Home, evidentment. També hi ha hagut un gir, o si més no, s'està també ampliant mires, no? Sobretot des de l'àrea d'esports de l'Ajuntament, amb l'esport també de persones, no? Amb diversitat funcional, diversitat psíquica i de més, ja no només amb el Premi a l'Esportivitat, no? De Joan Creus, que es fa un munt d'anys que es dona, sinó també ampliant mires en aquest sentit, i crec que això també pot ser molt interessant per aquesta gala. Sí, total. De fet, nosaltres, mira, ara connectarem a les 8 amb l'Infovallès, amb l'informatiu de BOTV, i estàvem ara amb el meu company, amb el Pau, buscant a veure un lloc a baix on col·locar-nos. I ens hem anat a col·locar en un dels laterals i ens han dit, no, aquí no hi podeu ser perquè tota aquesta zona estarà ocupada per gent amb cadira de rodes. És a dir, aquesta gent, aquest esport de diverses capacitats, és a dir, ja sigui esport amb cadira de rodes o esport, el que sigui, diguéssim, tenen també el seu moment i han de tenir el seu moment, i des de l'Ajuntament s'ha volgut fer un esforç perquè també participin i perquè també vegin que es valora, no?, l'esport que es fa. Ara penso en la gent dels dracs, per exemple, de Granollers, que sentia ara la falca i que, vaja, seran també protagonistes. Doncs, Miqui, nosaltres que ens morim de ganes de conèixer els resultats, de conèixer les reaccions també dels nominats i finalistes i guanyadors, això ho sabrem demà, evidentment. Recordem, aquesta nit se celebra la nit de l'esport al Teatre Auditori de Granollers. Miqui Güell, com sempre, moltíssimes gràcies per també parlar avui amb nosaltres. Una abraçada ben forta, Arnau. Gràcies a tots.
Doncs vinga, tanquem el poliesportiu d'aquest dijous. Els recordem que ens podeu escoltar a partir de les 8 de la nit a Ràdio Granollers i també ens podeu veure a partir de les 11 de la nit a BOTV. Que passin una molt bona nit. Fins demà.